Bon dia, titis, bon dia, tastelletes. Espero que les vacances de Nadal estiguin anant estupendament bé. I parlant justament d'això, avui us porto el llarg dinar de Nadal. El llarg dinar de Nadal, i nassos si és llarg 90 anys. No, però no patiu, que no us creixerà la barba perquè no són 90 anys seguits, sinó 60 minuts parlant de 90 anys. És a dir, durant una hora podrem veure els diferents Nadals que passen durant 90 anys en una família. Un espai, un menjador d'una família en concret, i serà aquesta que veurem com evoluciona els naixements, els casaments i les morts. Com que el temps de l'obra és limitat, tenim un espai molt senzill però molt efectiu i dues entrades principals a l'escenari que seran vitals per entendre el que està passant. Per una banda, a la meva esquerra hi havia la porta dels naixements, que és on entraven els nous membres de la família, però a la vegada aquells familiars que s'emancipaven i marxaven d'aquella casa també feien servir la porta a l'esquerra. A l'altra banda tenim la porta de la dreta, que és la porta de la mort. De fet, aquesta obra de la companyia La Ruta 40 es fa al Teatre Maldà, que és un espai molt petitonet i molt pròxim, i jo estava just al costat de la porta dels morts. I em veieu a mi cada cop que anava un dels personatges cap allà, a part que el cor em feia un salt, que venien ganes d'aixecar-se i donar-los la mà i ajudar-los a creuar el llindar de la porta. Vale, sí, em direu, Seria que tu vulguis, però 90 anys donen per moltes morts i 60 minuts no són massa. És a dir, que entenem que no acabaves de saborir les morts, no? Que realment no hi connectaves. Doncs sí, és veritat, hi ha moltes morts. Tot i que es mori tot diu, això no li treu ferro l'assumpte. És a dir, cada mort t'implica d'una manera diferent i a la vegada, vulguis o no, estem parlant de temes de Nadal, en èpoques de Nadal, i no pots evitar sentir-te identificat d'alguna manera en les diferents històries. Vale, morts, naixements, 90 anys, el que tu vulguis, però que tenien un miler d'actors o què? Doncs no, l'obra és interpretada per 7 actors, aquests que hi ha aquí baix, i cada un d'ells fa més d'un personatge, però cada personatge és interpretat només per un dels actors. I així, doncs, tota aquesta evolució no la podem veure a través del vestuari, no la podem veure a través del maquillatge, sinó que la veiem a través de petits moviments. És a dir, l'energia de l'adolescent, l'inici de la curvatura de l'esquena, o aquesta tremolor de les mans de l'ancià, o els ulls més emboirats, la mirada absent. Eren petits detalls, però que ja feien que ho entenguessis. Però vaja, tornem a l'inici. Hem dit 90 anys en 60 minuts, oi? Doncs a mi se'm fa curta, irònicament. Perquè jo volia més generacions, més històries. Volia veure com evolucionava la família i com tot no deixa de ser un cicle, aquesta repetició constant. Una cosa encara no he comentat és que el text és de Thornton Wilder, és a dir, que passa a Amèrica. I a mi em va quedar una mica al boquet perquè tenia la curiositat de veure com hauria estat si hagués estat més proper, és a dir, veure des de la perspectiva d'aquí mateix, de casa nostra, i veure aquesta evolució amb aquests fets històrics que són tan acurats. Vale, això hauria fet que l'obra fos més llarga, però no tinc cap mena de problema amb això. Però vaja, que tot i que comento el tema del temps, perquè és que a mi l'obra em va agradar molt i tenia ganes de veure més, cal establir que això és una de les riqueses de l'obra, és a dir, com que és tan fresca i tan ràpida i tot això passen tants anys en ella, no deixa de tenir aquesta energia tan interessant. És per això que la recomano, perquè és una obra ràpida, senzilla, però que tot i això et dona molta energia, és una obra molt interessant i que és interessant també veure aquest punt de vista de mirar la vida des d'una perspectiva, de veure al davant teu totes aquestes vides que van passant i et fa pensar. Crec que m'agradaria acabar amb la frase que va dir la parella que hi havia al meu darrere el dia que vaig veure l'obra, que era alguna cosa així com: veus com no es necessita tant per fer bon teatre? Bona nit, titis. Bona nit, tastelletes.